El cor Sarabanda de la Garriga va ser la primera en oferir-nos una demostració de les seves grans veus. Actualment està format per 24 dones sota la direcció de Mariona Castellà. Durant els seus 4 anys de vida, aquesta agrupació ha ofert els seus concerts a diferents poblacions com l'Escala, Roses o Sant Boi i ha participat en festivals com el del Castell de Montesquieu. Actualment, les 24 veus estan preparant el concert Marianne Mantrem, amb cants de capella que inclouen diferents èpoques i estils. En acabar el seu repertori va ser el torn de la Coral Cardedeuenca, que ens presentava el seu concert Nadal a l'Antiga. Una vegada més, la coral local ens sorprenia amb l'originalitat de l'escenografia. Dividits en dos petits grups o encerclant el tot el públic, anaven interpretant les diferents obres del seu repertori. La Coral Cardedeuenca, una agrupació amb més de 90 anys d'història, està formada actualment per 45 cantaires, entre ells 12 sopranos, 13 contraltos, 10 tenors i 10 baixos. En aquest, el més recent concert i des de 1991, les 45 veus han estat dirigides per Emilio de la Linde. En acabar la demostració, va ser el torn del públic a unir-se al cant. Com a punt i final, al concert es van cantar tres Nadales, unint les veus de totes les persones que omplien l'església.